Qui so, la Cristina. Escolteu, mireu, ahir pensava de fer un joc molt xulo que el podeu fer a casa i super fàcil. Mireu, vale? I animeu-se i ja em direu a veure com us ha anat, vale? Mireu, necessitem... Bueno, jo tinc unes boletes de ping-pong, vale? Perquè jugo aquí, com veieu, amb aquesta taula de ping-pong. Necessitem uns vasos de plàstic, vale? I celo, vale? Bueno, agafem, bueno, ara en tenia un desmuntat, agafem un got de plàstic, fiquem un trosset de celo, vale? I el peguem a la taula, vale? Jo n'he posat 1, 2, 3, 4, 5. Bueno, ho podeu fer a la taula de la cuina, a la taula del menjador, qualsevol taula, vale? Bueno, doncs ara es tracta de, bueno, d'encertar, vale? A veure quantes encerto. Hem de tirar fluixet, malament. A veure, malament. No n'encertaré cap jo tampoc, però a veure si n'encerteu més vosaltres. A veure, una altra, va. Ara, una, ha encertat una. Va, pròxima. Dos. Fora. I l'última, va, a veure si hi ha més sort. Bueno, nois, n'ha encertat dos. A veure, espero veure vosaltres si teniu més sort. Adéu.